La Montse Sant ha estat durant dues dècades sacristana de la parròquia i zeladora del monestir, i també vetlla perquè no s'oblidin desenes d'històries i llegendes de la tradició oral santcugatenca. Aquí tenim el gall de Sant Cugat, el famós que va cantar en la mort de l'abat Viure. I us explicaré la història de l'abat Viure. També porto l'enclòvium, la creu pectoral que portava l'abat Viure, que és del segle VIII i està portada de Palestina. Només hi ha 5 a tot Catalunya. Naturalment, la meva és una reproducció, no és l'autèntica. L'autèntica la tenim guardada. En 1553 hi havia aquí un abat, l'abat Viure, que era molt gelós de les possessions del monestir. Molt a prop d'aquí, a Cerdanyola, hi havia un castell on vivia el senyor de Saltells amb la seva dona i el seu fill. Va morir la dona i el seu fill, que era, bueno, no diguéssim que era gaire bona persona, va marxar de casa robant els diners del seu pare i va desaparèixer. No se sap ben bé si va ser per fer de soldat o bé de bandoler directament. El seu pare, bastant desesperat al veure que el seu fill no tornava, i trobant-se molt sol al castell, com que tenia un parent que era monjo de Sant Cugat, va demanar als monjos de Sant Cugat que l'acollissin per viure no com monjo, sinó com resident. Mentre visqués, els monjos li van dir que sí, a l'abat Viure el va acceptar de bon grau, i el senyor de Saltells va fer testament, dient que tot el seu, castell, terres incloses, anirien a parar al monestir de Sant Cugat. Menys si tornava el seu fill, que llavors el monestir estaria obligat a donar-li una manda en diners, sous de plata, perquè pogués viure bé. Tenim que dir que era el temps que la noblesa i l'Església i el rei estaven una mica en lluita, perquè el rei volia tenir més poder i l'Església tenia més poder que el rei. La nit del 24 de desembre, després de moltes trobades de l'abat i el fill quan va morir el pare per el testament, es van trobar per última vegada, perquè era la nit en què a Barcelona, per tradició, es pagaven tots els deutes o es perdonaven. Aquí al monestir penseu que estaven només els monjos, no hi havia gent del poble, només estaven monjos resant laudes a la nit, i van interrompre pel forat de Bocàs, que és un forat que hi ha camí de la Torre Negra, i un túnel que arriba fins a Sant Cugat. Avui dia ja no està tapat, ja no es pot fer. I arribava dintre del monestir de Sant Cugat. Així es van poder colar el Berenguer de Saltells i 6 companys seus, i van escometre a l'abat directament a l'església. L'abat va fugir com va poder, va pujar a les escales de l'altar i allà mateix el van matar a cops d'espasa. Va ser un crim terrible, i diuen que el gall que estava aquí dalt, el campanar petit, que era el panell que girava amb el vent, va començar a cridar amb crits tan desgarradors que a Montserrat el van sentir. I és més, diuen que un parent de l'abat Viure, que estava a Roma, va dir: "Algo li ha passat al meu parent perquè he sentit cantar el gall de Sant Cugat". També és veritat que el pobre gall es va tornar fònic completament al ser un cant tan desesperat. A veure, jo l'he cuidat molt durant aquests anys, jo li he donat xarops perquè a veure si recupera la veu, li he posat a la nit bufandes perquè no es constipés, però de moment no ha recuperat la veu. També és veritat que la part de la llegenda és aquesta del gall, però la part de la història veritat és que va haver-hi l'assassinat en sèrio, i hi ha una cosa molt curiosa, ara us ho explicaré. El rei, que era Pere, el del Punyalet, Pere de Catalunya, el sapigué la història aquella, va dir que un crim tan horrent no podia passar desapercebut, que donava, fixeu-vos bé, 30 dies perquè es presentessin els culpables, que és el mateix a dir: "Marxeu i no us agafaré", i al mateix temps totes les béns de Cerdanyola, que eren dels Saltells, van passar la corona, perquè així no hi hauria mai més disputes. A veure, cadascú pot interpretar el que vulgui d'aquesta història. A més, sapiguent que el Bernat Roseta, que era un dels que estaven allà dintre, amb els 6 malfactors, el Saltells, que també era fiol del Tagores, que era el valit del rei,
I encara que eren petita noblesa, eren nobles, i jo no sé ben bé qui va menjar el coco dels pobres nois aquests, que devien ser uns nois molt poc intel·ligents, i van fer cas del que els hi van dir. Perquè, de fet, ells no guanyaven res. El que guanyava, naturalment, va ser el rei, i el que va perdre va ser el monestir. Després les terres es van subhastar i, curiosament, les va comprar el monestir. O sigui que va ser una manera de treure el poder al monestir. El Gai no ha tornat a cantar mai més, però bueno, a vegades venen nens que són més savis que nosaltres i m'han dit que senten que fa cloc. Jo no sé si és que realment està ja ressuscitant una mica. El que sí que diu la llegenda és que si algun cop entrés un altre assassí al monestir de Sant Cugat, el Gai tornaria a cantar. El tenim aquí baix. El de, que està dalt és una reproducció, perquè penseu que els anys que té el Gai, que ja està documentat, hi ha una representació, un quadre que representa el Gai. El quadre del Martí de Sant Cugat surt el campanar petit amb el Gai aquest. Per tant, és un Gai que té, doncs mireu, calculeu els anys que té, més de 500. I la puja àcida l'estava fent molt bé, per tant es va baixar aquí per protegir-lo i a dalt es va posar una reproducció. I per Carnestoltes diuen que ens baixa el Gai del campanar per ser rei del Carnestoltes de Sant Cugat i fer, bueno, el que fan els reis de carnaval, disbauxa. O sigui que aviat el veurem pels carrers de Sant Cugat una altra vegada. I que sigui bonic.